El port de Tarragona ha rebut el primer vaixell procedent d'Ucraïna des que va començar el conflicte armat amb Rússia. És aquest vaixell que navega amb bandera turca i que ha arribat carregat amb gairebé 5.000 tones de sorgo, un cereal que s'utilitza per produir aliments per animals. El port de Tarragona no rebia des del març cap vaixell ucraïnès, poc després que esclatés la guerra. L'enviament de la major part de les mercaderies es va fer entre finals de l'any passat i inicis d'aquest. Això ha fet que només en els tres primers mesos d'aquest 2022 s'hagi importat més que durant els primers sis mesos del 2021.